El 2015, a la Garrotxa es van acabar de construir més d'una trentena d'habitatges. Això és el 5% del que es construeix a la demarcació. Les comarques gironines mantenen els valors relatius, però no els absoluts. En 8 anys s'ha passat dels 13.000 habitatges acabats a 660. Tot i així, el Col·legi d'Aparelladors de Girona apunta una lleugera millora, tant en obra contractada com pel que fa a la rehabilitació. Una crescuda important que ens fa suposar i esperar que durant el 2016 i 2017 hi hagi un lleuger increment. Benvinguts a les notícies. A Sant Joan les Fonts, l'Ajuntament ha emès un comunicat on defensa l'activitat empresarial del polígon de Begudà i la seva relació amb l'entorn, arran de les filtracions contaminants aparegudes prop del riu Turonell. El consistori afirma que el polígon de Begudà és el que més controls ambientals té de tota la Garrotxa. I el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya ha impulsat tractaments per la prevenció d'incendis a la teixeda de l'Orri de les Sales de Llierca, dins del projecte de finançament Life Taxus. L'actuació, que ha comptat amb la col·laboració del Consorci de l'Alta Garrotxa, ha consistit en el desbrossament i neteja del perímetre de la teixeda per evitar-hi la propagació d'un eventual incendi. I aquest matí s'ha presentat el Sismògraf, el festival de dansa d'Olot i mercat estratègic del sector a Catalunya. Tindrà lloc del 31 de març al 3 d'abril i comptarà amb més de 30 espectacles. Entre les novetats d'aquest 2016 destaca la pretensió del Sismògraf d'unir dansa i benestar en les seves propostes. El 2015 la construcció va tocar fons a les comarques gironines, també a la Garrotxa. En els últims 30 anys, l'evolució de la construcció a la comarca ha seguit en la mateixa proporció respecte del total de la demarcació. Aquest any, però, s'han donat dades positives respecte del 2014 pel que fa a obra contractada i rehabilitació, la qual cosa convida el sector a l'optimisme. El 2015 a la Garrotxa es van acabar de construir més d'una trentena d'habitatges. Això és el 5% del que es construeix a la demarcació. Les comarques gironines mantenen els valors relatius, però no els absoluts. En 8 anys s'ha passat dels 13.000 habitatges acabats a 660. Amb una situació, ja diguéssim, de subsistència, perquè menys que això és que ja ens afogaríem. Tot i així, el Col·legi d'Aparelladors apunta a una lleugera millora, tant en obra contractada com pel que fa a la rehabilitació. Quan a obra contractada a la demarcació s'han passat dels 460 habitatges contractats el 2014 als 700 el 2015. Una crescuda important que ens fa suposar i esperar que durant el 2016 i 2017 hi hagi un lleuger increment, molt lluny encara dels 5.000 òptims que hauríem d'estar perquè l'activitat constructiva a les comarques gironines fos una activitat normal. Romans creu que entre un 80 i un 90% d'aquestes obres contractades s'acabaran efectuant. Una altra dada positiva es troba en l'àmbit de la rehabilitació. Comparativament al 2014, a les comarques de Girona s'ha passat de 340 a 650 habitatges. I el que és més important per mi és destacar que hem passat de 39.000 metres quadrats a 58.000 metres quadrats. És a dir, no són coses petites, són coses que ja tenen una certa envergadura. La rehabilitació és un camp que dona molta feina a tots els agents que treballen en el món de la construcció i és un tema important que també està lleugerament creixent. Una altra dada significativa és l'augment dels habitatges unifamiliars. En els últims 3 anys han passat de ser el 30% de l'obra construïda a ser-ne el 55%. I pel que fa a l'atur, el gener ha registrat un augment a la Garrotxa. En concret, el mes ha tancat amb 10 persones més registrades que el període anterior, corresponent al desembre del 2015. Així doncs, a hores d'ara són 2.706 els garrotxins que es troben desocupats. Tot i aquest lleuger augment del 0,37%, les dades del gener del 2016 se situen molt per sota de les registrades en el mateix mes de l'any anterior. Hi ha 537 persones desocupades menys, és a dir, un 16,56% menys que el gener de l'any passat. Pel que fa a Olot, l'atur ha disminuït més d'un 1%. Ara hi ha 1.814 persones aturades, 26 menys que el desembre del 2015.
L'Ajuntament de Sant Joan les Fonts ha emès un comunicat en relació a la filtració contaminant del torrent del Riot, prop del riu Turonell. El consistori recorda que fa just un mes hi va haver un episodi similar i defensa les empreses del polígon, destacant que en aquell moment no hi havia activitat industrial al ser cap d'any. Segons l'Ajuntament, les filtracions no es donen sempre al mateix lloc i, per tant, es fa difícil esbrinar-ne l'origen. Però hi ha mostres recollides dels dos episodis. Sant Joan les Fonts recorda que no té competències en aquesta problemàtica, però afirma que el polígon de Begudà és el que més controls ambientals i de seguretat té a tota la Garrotxa. I les teixedes es troben en perill de desaparició al continent europeu a causa dels canvis en el paisatge, el seu excessiu ús amb fins terapèutics i els incendis forestals. La seva presència ha quedat reduïda a petits rodals. Per protegir la teixeda de l'Orri, una de les que hi ha a la Garrotxa, la comarca amb més hectàrees de teixeda, el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya ja ha impulsat una actuació. El Centre Tecnològic Forestal de Catalunya ha iniciat els tractaments per la prevenció d'incendis a la teixeda de l'Orri, una de les tres que hi ha a l'Alta Garrotxa. Concretament, s'ha desbrossat una superfície de gairebé una hectàrea i mitja. Per als treballs efectuats a la comarca, el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya compta amb la col·laboració del Consorci de l'Alta Garrotxa. La Garrotxa és el territori de Catalunya que més hectàrees de teixeda té, i per tant no podia estar al marge d'aquest projecte, que considerem que és molt interessant. L'objectiu del desbrossament era l'habilitació d'una zona esclarissada que dificulti la propagació del foc i es pugui mantenir mitjançant l'aprofitament pastoral. El que s'ha fet és una actuació de neteja de perímetre de la teixeda per evitar la propagació del foc i l'entrada del foc dintre de la teixeda. Dins les mesures de gestió de les teixedes del programa Life Taxus hi ha diferents línies d'actuació. Totes estan explicades a l'exposició sobre el projecte de conservació de teixedes catalanes que es pot visitar aquests dies al Museu dels Volcans d'Olot, després de passar per Sant Joan les Fonts, la Fageda Fundació i Montagut. S'hi estarà fins al 3 d'abril i l'entrada és gratuïta. Posteriorment, la mostra visitarà Oix i Beget. Una furgoneta ha sortit de la via aquest matí a la Vall de Bianya. En el vehicle hi viatjaven 5 ocupants, 2 adults i 3 menors, que han resultat ferits lleus i han estat traslladats a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. L'accident s'ha produït poc després de les 11 del matí al quilòmetre 87 de la Nacional 260, al seu pas pel municipi garrotxí. Fins al lloc dels fets s'hi han desplaçat 3 dotacions del Servei d'Emergències Mèdiques, una dels bombers de la Generalitat i una dels Mossos d'Esquadra. Aquest matí s'ha presentat el Sismògraf, el festival de dansa d'Olot i mercat estratègic del sector a Catalunya. Tindrà lloc el 31 de març fins al 3 d'abril i comptarà amb més de 30 espectacles. Entre les novetats d'aquest 2016 destaca la pretensió del Sismògraf d'unir dansa i benestar en les seves propostes. Els ho expliquem després d'una pausa, on en la plana esportiva també coneixeran les dates previstes per a les properes proves de trail running de les Planes d'Hostoles i de Beuda i el Campionat d'Espanya de patinatge, que se celebrarà a Vilanova i la Geltrú. Fins ara. Fins a 4 proves de trail running de les comarques gironines s'unificaran sota una lligueta denominada Girona Trail Series, amb la participació de 2 municipis de la Garrotxa. La primera d'elles serà la Volcanolímits, que es farà el proper 6 de març, organitzada des de l'Ajuntament de les Planes d'Hostoles. La segona prova serà el mes de maig a Riudellots, amb un circuit de 29 km i mig. Durant l'estiu es farà una pausa i el circuit es completarà amb una prova al novembre al municipi garrotxí de Beuda, i la última serà el desembre a Colera. Des de l'organització confien que una quarta part dels corredors completin aquest circuit. Per la seva banda, la Diputació de Girona assegura que és una manera de fomentar el turisme esportiu. Els 4 municipis, 3 comarques, la Garrotxa, la Selva i l'Alt Empordà, que aquí s'han unit per poder fer un esdeveniment, i a més, doncs, com bé havia presentat la Sònia, doncs que no només diguéssim de que sigui una prova exclusiva, sinó que sigui ja un esdeveniment que sigui, diguéssim, de presentació de l'any 2016. La major part d'inscrits que tenim ara mateix
tant a Beuda com a Colera, com a Riudarenes, com a les Planes, és gent de fora. És gent de Barcelona, gent de Vic, gent de fora de les nostres comarques. Per tant, això, la major part d'ell implica que moltes vegades doncs, venen a passar el cap de setmana, busquen allotjament i al final doncs, hi ha un guany per el que és el que parlàvem abans de territori. I el proper 27 de febrer es disputarà a Vilanova i la Geltrú el Campionat d'Espanya de grups de show gran. El Club de Patinatge Artístic Olot hi participarà com a campió de Catalunya i opta al 13è títol estatal en el seu palmarès. Però l'Olot haurà de batre de nou un equip com el Girona, que es mostra en evolució ascendent. Ahir es va presentar el campionat a Vilanova i la Geltrú i el preu de les entrades per assistir-hi ronda els 17 euros per dia. Es poden comprar a partir d'aquest proper divendres dia 5 mitjançant el web tiquetea.com. Supone un reto importante puesto que vienen los mejores equipos del mundo de esta especialidad, que son todos de la Federación Española, y que este campeonato pues para Vilanova significa un reto más en las organizaciones deportivas de patinaje que viene organizando y que la Federación Española ha confiado tanto en la Fundación de Vilanova como en el Club Patinaje Artístico de Vilanova y la Geltrú, por la capacidad y por la gestión que vienen demostrando últimamente en la organización de eventos. Avui s'ha presentat el Festival de Dansa d'Olot, el Sismògraf, que tindrà lloc del 31 de març al 3 d'abril. S'estableix definitivament com el mercat estratègic del sector de la dansa a Catalunya amb més de 30 espectacles. I aquest 2016 inclou diverses novetats. El Sismògraf es replicarà més enllà dels 4 dies de festival i unirà dansa i benestar amb les seves propostes. El Sismògraf comença a moure's fent trontollar la ciutat. El proper 31 de març i fins al 4 d'abril tindrà lloc la 7a edició del Festival de Dansa d'Olot, la segona com a mercat estratègic de la dansa a Catalunya. L'esdeveniment pretén ampliar l'espectre tradicional del públic de la dansa. El repte que té el Sismògraf precisament és explicar això, és explicar que la dansa contemporània és una disciplina artística, una disciplina de les arts escèniques, que és tot menys complicada, és tot menys inaccessible, és tot menys difícil. Entre les novetats destaca la voluntat de mostrar la utilitat que aquesta disciplina artística pot suposar per d'altres professionals o col·lectius. Per aquest motiu es centra en els beneficis que pot aportar la dansa en la societat. Aquest any ens vam proposar treballar la dansa i el benestar, entès el benestar de moltes maneres. Tenim projectes de dansa i esport, tenim projectes de dansa i comunitat, tenim projectes de dansa i salut i tenim projectes de dansa i educació, que serien com una mica quatre elements que ens ajudaran a construir aquest benestar col·lectiu, no?, d'alguna manera. D'altra banda, també destaca l'aparició de les rèpliques, espectacles de dansa que complementaran el programa oficial. Hem construït aquestes rèpliques que tenen també a veure amb el fil conductor del festival, que tindran lloc tant abans com després. O sigui, començarem el mes de març i acabarem el mes d'agost. I amb aquestes rèpliques acabarem de construir una mica tot el discurs del festival. Durant el festival, el públic podrà accedir a més de 30 espectacles programats en els 4 dies estrictes del certamen. Entre ells destaquen 5 estrenes, coproduccions del mateix festival. D'altra banda, el cartell mostra propostes vingudes d'arreu del món, com Siena Sight o Life in the Universe, i es completarà l'esdeveniment amb el Sismògraf, un petit festival de dansa local emergent. El Sismògraf compta amb un pressupost de 305.000 euros i l'any passat va reunir a la ciutat prop d'11.000 amants de la dansa. La situació del temps no permetrà canvis significatius, almenys a curt termini. Segons el pronòstic del servei meteolot.com, els fronts arriben molt desgastats a la comarca i això fa que s'allargui la sequera a la Garrotxa. L'únic que s'espera és un augment dels núvols i un descens de temperatures per dijous i divendres. No es descarta algun plogim molt feble a última hora, però res destacat. El nostre home del temps, Roger Soler, ens ampliarà el pronòstic en uns minuts. Repassem ara els titulars del dia. El 2015, a la Garrotxa es van acabar de construir més d'una trentena d'habitatges. Això és el 5% del que es construeix a la demarcació.
Les comarques gironines mantenen els valors relatius, però no els absoluts. En 8 anys s'ha passat dels 13.000 habitatges acabats a 660. Tot i així, el Col·legi d'Aparelladors apunta a una lleugera millora, tant en obra contractada com pel que fa a la rehabilitació. L'Ajuntament de Sant Joan les Fonts ha emès un comunicat on defensa l'activitat empresarial del polígon de Begudà i la seva relació amb l'entorn arran de les filtracions contaminants aparegudes prop del riu Turonell. El consistori afirma que el polígon de Begudà és el que més controls ambientals té de tota la Garrotxa. El Centre Tecnològic Forestal de Catalunya ha impulsat tractaments per la prevenció d'incendis a la Teixeta de l'Orri de Sales de Llierca dins el projecte de finançament Life Taxus. L'actuació, que ha comptat amb la col·laboració del Consorci de l'Alta Garrotxa, ha consistit en el desbrossament i neteja del perímetre de la teixeda per evitar-hi la propagació d'un eventual incendi. S'ha presentat el Sismògraf, el festival de dansa d'Olot i mercat estratègic del sector a Catalunya. Tindrà lloc del 31 de març al 3 d'abril i comptarà amb més de 30 espectacles. Entre les novetats d'aquest 2016, destaca la pretensió del Sismògraf d'unir dansa i benestar amb les seves propostes. Fins aquí l'edició d'avui. Al web olot.tv i al Facebook i al Twitter d'Olot Televisió trobaran les notícies d'última hora. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Hola, què tal? Molt bon dimecres. La massa de núvols que avui ens creua i la mica d'aire fred que ens entra no és suficient, de fet no serà suficient com per deixar ruixats o pluges evidents a la comarca. Els mapes ho van desdibuixant tot i ho van assecant tot. El mateix passarà de cara aquest cap de setmana. Notarem pas de fronts atlàntics en forma d'intervals de núvols en forma de vent, però no pas ni de pluja ni de fred. Fotografia que ens capta amb Manel Serra de la sortida de sol d'aquest matí enterbolida des de la capital de la Garrotxa. Avui serà un dia variable a causa de la nuvolositat associada a aquesta mica d'aire fred que ens entra, però no serà productiva de precipitacions. La nuvolositat nocturna i una mica de vent de ponent, una mica de flux de l'oest, ha fet que les temperatures mínimes fossin així d'elevades, no ha glaçat pràcticament, valors de 6, 7, 8 graus. Per exemple, a Sant Feliu de Pallerols, a les planes d'Hostoles, és on més ha pujat la temperatura. 8 graus també a zones elevades de la plana d'Olot, 7 graus a Castellfollit de la Roca, 5 graus a l'Hostal Nou de Bianya, 5 graus pràcticament a Mieres, a l'est de la comarca. Aquesta pròxima nit sotregada de les temperatures nocturnes baixaran entre 8 i 10 graus, de tal manera que les glaçades s'extendran i agafaran extensió geogràfica. Aquesta pròxima nit farà bastant fred, valors de 0 a 4 graus sota 0. I pel que fa a l'estat del cel, doncs vegin el mapa de símbols que explícit i que contundent. El sol serà el protagonista de la situació meteorològica. Serà difícil fotografiar algun nuvolet perquè no n'esperem un cel completament ras, completament blau, alguna boirina, però no esperem mala visibilitat perquè l'aire serà sec i haurà ventat. Per tant, amb el pas d'aquesta mica d'aire fred, demà l'atmosfera està molt neta, per tant, poc propensa a formar boirines o boires matinals. Com dèiem, sol com a protagonista molt radiant, un dia molt esplèndid i temperatures nocturnes que cauen fins als 4 graus sota zero a la Vall d'en Bas, 2 graus sota zero a les planes d'Hostoles. Venim de molt alts, aquesta nit 7-8 graus i aquesta pròxima nit 2 graus sota zero. Atenció als refredats perquè amb aquest batibull de temperatures doncs no n'hi ha per menys. I després veuran a l'abans de pronòstic que els pròxims dies tornaran a desaparèixer les glaçades perquè tornarà a ventar. Per tant, déu-n'hi-do quin desgavell atmosfèric que tenim. Temperatures màximes una mica més baixes que no pas les d'avui. Valors entre 12 i 14 graus. Malgrat el sol, notarem una mica més de fred, però tot són miques, no són grans coses ni grans fredurades. Són temperatures o normals o encara una mica per sobre les normals per l'època. A la resta de comarques de Girona va desapareixent la tramuntana que avui està bufant amb força a la zona de l'Empordà, fins a 100-120 km per hora. Demà va a la baixa, el temps s'encalma, el sol serà el protagonista i caiguda de les temperatures nocturnes aquesta pròxima nit amb glaçades generalitzades des del prelitoral cap a l'interior, valors que podran assolir els 8 a 9 graus sota zero a les valls del Pirineu i del Prepirineu. I veiem a l'abans de pronòstic com els pròxims dies sobretot seran ventats i especialment al sud de la comarca.
no serà un vent molt fort, però sí que serà un vent perseverant, persistent, divendres i al cap de setmana, i sobretot a la vall d'Hostola, Sant Feliu de Pallerols, les planes d'Hostoles, també la vall d'en Bas, potser Riu d'Aura, fluxa de sud-oest, que farà mantenir les temperatures més altes, per tant farà més vent però menys fred els pròxims dies, amb nuvolositat variable. Divendres s'anirà enterbolint perquè arriba una massa de núvols que dissabte deixarà l'ambient variable ennuvolat, especialment al sud de la comarca, i diumenge quedaran restes de núvols prims encara amb vent cap al sud de la comarca i les temperatures que han de pujar una mica més els pròxims dies, lluny de venir fred i lluny de venir pluges, el que tindrem o el que notarem d'aquests fronts atlàntics esquifits és vent, poc fred, suavitat i nuvolositat variable. Tot estirà, però en tot cas núvols eixuts com aquests que ens capta la nit a Valeri des d'aquí, des de la plana d'Olot, que són decoratius, són molt fotogènics, però venen eixuts, no porten precipitació. Més fotografies que ens capta també la nit a Valeri des del Ripollès. Fa falta una bona nevada. Sens dubte estem tenint un dels hiverns més atípics o més anòmals pel que fa a precipitació al Pirineu Oriental. És normal o és típic que cada hivern caigui una nevada o dues o tres nevades de 40-50 centímetres. No ha succeït això aquest any i és una mica estrany, i per això les muntanyes estan així de pelades. Les estacions d'esquí van aguantant com poden. Fotografia que ens capta en Ferran Planella. Mireu quin dia ens espera demà. Aquest dijous serà així, completament ras i completament serè, amb aquesta lluminositat de solstici. Més fotografies, això sí, glaçades, gebrades nocturnes que demà seran extenses. És l'únic fenomen que ens podran fotografiar. Estiguin al cas i ens ho poden fer arribar, que les mostrarem a l'Espai del Temps. I més fotografies, la penúltima imatge, en aquest cas de Maria Mayans, com aquest mar de boira cobreix tota la plana de Vic i el Lluçanès, lliure de la boira a causa de la inversió tèrmica de la capa de barreja que es troba una mica més baixa. Fotografia, com dèiem, des del Lluçanès mirant cap a la plana de Vic, i pugem cap a dalt de tot del Pirineu Oriental des del Pic de l'Infern. Observin com escasseja i moltíssim la neu, pràcticament no n'hi ha, especialment als vessants sud van quedar ben i ben pelat. Fotografia que ens capta en Xavi Abelén. De nosaltres ens acomiadem aquí, recordant que els pròxims dies ni fred, ni pluja, ni neu. Que vagi molt bé, fins demà.